Soc en Joan Batista Company, investigador de l'Institut de Ciències del Mar, que és un organisme de l'Institut de Consejo Superior d'Investigacions Científiques, el govern espanyol. I bueno, fa ja 10 anys, el 2007-2008, més de 10 anys. Arrel d'una investigació que vam fer, els resultats, havia desaparegut la gamba el 2005. I vam dir, bueno, doncs hem de prendre mesures perquè no ens torni a passar. També intervenia la Generalitat de Catalunya, vam anar a Madrid, vam parlar amb els ports veïns, en Roses i en Blanes. I al final, el 2013, després d'uns quants anys, també arrel de problemes de la crisi del 2008, el 2013 va sortir publicada tota una sèrie de mesures de gestió de la gamba de Palamosa. Aquestes mesures, bàsicament, moltes d'elles són superiors a la regulació genèrica que té l'espanyola i l'europea. O sigui, per posar un exemple, en el moment que vam començar a fer la gestió de la gamba aquí a Palamós, l'any 2013, es van posar 2 mesos de veda, quan a la resta dels ports encara no es feia ni veda. En seguida es va començar a fer 1 mes, però aquí ja es va començar en 2 mesos. Ara estan treballant amb malla de l'art, al final de l'art, on la gamba o els peixos travessen, o queden retinguts o s'escapen, la malla és de 50 mil·límetres de llum. I en canvi la resta de Catalunya, la resta del Mediterrani, van amb malla de 40 mil·límetres. Aquí es van 10 mil·límetres per sobre, amb l'objectiu sobretot de deixar escapar la gambeta petita. La gambeta petita que encara no ha posat els ous, i aquí a Palamós i es va optar per deixar-la escapar per intentar veure si es recuperava la gamba mitjana i gran, que són les que tenen més valor. Altres mesures també, es va veure que hi havia molts barcos i es va proposar en 4 o 5 anys intentar fer una reducció del 20% de la flota, o de la capacitat de pesca. I finalment totes aquestes mesures de gestió es fan en una zona de pesca que és davant del port, que són els caladors de gamba. I en aquests caladors de gamba només hi poden anar els barcos d'aquí a Palamós. Només excepte els dos, el de més a llevant i el de més a Garbí, que hi poden, és un calador compartit amb els de Roses i hi ha un calador compartit amb els de Blanes. El 2008 es va publicar la continuació d'aquesta ordre ministerial, que ara portem 2 anys i escaig amb aquesta nova ordre. Es fan de 5 en 5, aquestes ordres ministerials, perquè és els anys de durada de la gamba. Ara va durar més o menys 5 anys de vida. L'objectiu principal és intentar trobar la manera de limitar la capacitat de pesca, és a dir, els arts, per el que sigui, per la tecnologia, tot avança molt ràpid, els arts són molt grans. I trobar una manera de, potser no en la dimensió, però és a dir, limitar la capacitat. Posar, dius, mira, per pescar a Palamós has de tindre un límit X. També amb el cavallatge. El cavallatge d'alguna manera també ja està en l'ordre ministerial, que qualsevol barco que entri o es canviï el motor s'ha de posar un motor de 500 cavalls. Quan tens barcos a la resta del Mediterrani que poden arribar a 1.000 i 1.500. I ja per acabar, jo el que afegiria és que totes aquestes mesures, nosaltres com a científics fem un aval tècnic, però totes han sortit del mateix sector. Són ells els que proposen i els que consensuen, que és una manera que ens ha agradat treballar juntament amb l'administració, que deixar que el mateix sector trobi la manera d'equilibrar-se sent conscients que ells mateixos han de ser sostenibles per intentar que aquesta activitat perduri, que ells es guanyin la vida, que és el que ha de ser, però que a la vegada també hi hagi peix al mar, perquè també hem de deixar peix a les properes generacions perquè es puguin guanyar.